Bon dia a tothom i benvinguts a la tercera jornada que dediquem a la problemàtica de l'habitatge des de la Fundació Catalunya Europa. La primera de les sessions la vam dedicar, si fem memòria, a parlar de polítiques d'habitatge locals, unes polítiques que, com coincidien els ponents, haurien de tenir com a finalitat l'augment del parc d'habitatge assequible, la promoció d'una cultura d'habitatge de lloguer i l'enfortiment dels instruments metropolitans de gestió de l'habitatge. Després vam fer una segona sessió on vam reflexionar sobre la necessitat d'adequar les previsions de construcció de nous habitatges a l'evolució demogràfica, tant de l'àrea metropolitana com del país. També vam constatar dues coses. Una, el possible esgotament d'un model de provisió d'habitatge basat únicament en la nova construcció i la necessitat també d'enfortir les polítiques de rehabilitació i d'adequació del parc d'habitatges ja existent. Avui donem el tret de sortida a la tercera de les sessions, en la que ens proposem una reflexió, us proposem una reflexió sobre aspectes relacionats amb els avantatges i els inconvenients de la regulació del mercat de lloguer, sobre el foment de fórmules d'habitatge, encara a dia d'avui potser alternatives, com ho són les cooperatives d'habitatge en cessió d'ús, o sobre el paper dels diferents operadors. Avui, novament, en perspectiva municipal i metropolitana, com sempre, com fins ara. Ho farem de la mà d'uns convidats de luxe que presentarà i moderarà una conductora igualment de luxe, com ho és la Dolors Camats. La Dolors té una llarga experiència com a diputada del Parlament de Catalunya i actualment és la directora de la Cooperativa Obrera d'Habitatges del Prat de Llobregat. També és membre del patronat de la Fundació Catalunya Europa i també és membre de la comissió executiva de la mateixa fundació. Abans de donar-li la paraula a la Dolors, també voldria agrair a les institucions que... institucions i organitzacions que m'envolten aquí la pantalla, que ho veieu tot, el recolzament que rebem i a tots vosaltres que tingueu la bondat d'acompanyar-nos un cop més en aquesta reflexió en profunditat sobre aquesta problemàtica tan greu. Dolors, endavant, sisplau. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Pau, i gràcies, com deia ell, a tots vosaltres per ser aquí en aquesta tercera jornada. Com el Pau molt bé us deia, l'objectiu d'aquestes jornades municipalistes és donar una mica de llum i propiciar un espai de reflexió per la feina municipal, pels ajuntaments, però també per la gent que treballa en aquest espai municipal i metropolità, en aquest cas i en les jornades d'enguany sobre l'habitatge. Com que aquesta és la tercera de les sessions, ja el Pau ho explicava, vaig directament a presentar-vos com funcionarà la sessió d'avui. Us demanaria, veig que em sembla que tots ho esteu fent, que tanquéssiu el micròfon durant la sessió perquè pugueu sentir els intervinents i que, si teniu preguntes o qüestions a fer, ho feu a través del xat i després deixarem un espai perquè les puguem adreçar als tres ponents d'avui. Com heu vist en el programa, avui ens acompanyen el Jaime Palomera, l'Antoni Sorolla i el David Guàrdia. Jo els donaré entre 10 i 12 minuts a cada un, que sé que és molt poc temps per tot el que han d'explicar, però després espero que a través de les vostres preguntes ho puguin també acabar de reblar i cadascú d'ells doncs, farà una intervenció i vosaltres després podreu fer, com us deia, les preguntes. Li passo la paraula directament al Jaime Palomera. Ell és el portaveu del Sindicat de Llogateres. És, a més, doctor en Antropologia Econòmica i investigador especialitzat en habitatge a la Hidra. I li hem demanat, sobretot, que ens parli d'aquesta regulació de rendes, d'aquesta regulació del lloguer, sabent no, que l'accés a l'habitatge amb les dificultats que comporta el lloguer és una de les sortides i que avui l'accés als lloguers continua sent o és cada vegada més una dificultat a casa nostra. I, per tant, si aquesta regulació de les rendes ha de ser una solució, ve a ajudar els municipis o ens trasbalsa, com diuen alguns, no?, la situació d'accés i la situació econòmica. El Jaime segur que ens posarà llum sobre aquest tema i jo li passo la paraula a ell en primer lloc i després a la resta de ponents. Gràcies, Jaime. Bé, moltes gràcies. És un autèntic plaer estar amb vosaltres. Gràcies a la Fundació Catalunya Europa per organitzar aquestes jornades i no m'allargo més amb els agraïments perquè tenim poc temps. Compartiré la meva pantalla perquè pugueu veure la presentació. A veure si me'n surto. D'acord, doncs, tal com plantejava la Dolors, a mi se m'ha demanat que parli de la llei de contenció dels preus dels lloguers. Abans que res, dir que normalment és un tema sobre el qual fem presentacions fàcilment d'una hora, perquè dona per molt,
Intentaré anar al gra i, sobretot, parlar més cap al final, però parlar-ne de què poden fer els ajuntaments, els ens locals. Bé, abans que res, aclarir, i això és important, que són moltes les polítiques que incideixen en els preus de l'habitatge. Aquí cito algunes de les més recents. El 2012 es van eliminar els impostos pels fons oportunistes, pels grans operadors privats en el mercat de lloguer, que són els que més estan incidint, els que estan tenint un paper protagònic en els darrers anys, no? A través d'aquestes socimis, aquestes societats que poden crear, estan exempts de tributar, no?, l'impost de societats, l'impost de transmissions patrimonials. Per altra banda, el 2013, l'any següent, es va reduir la durada dels contractes de lloguer a 3 anys. Això va facilitar les expulsions i els augments de preus a una major velocitat. Un altre element que ha incidit molt en els preus dels lloguers en els darrers anys és la facilitat que tenen els operadors, els actors en el mercat privat, per desviar habitatge del lloguer residencial al lloguer turístic, al mercat turístic. Es va fer una mesura molt important amb la llei Òmnibus a Catalunya que va facilitar aquest desviament d'habitatge al mercat turístic el 2011, i el 2020 ens hem trobat també novament amb mesures que, si els ens locals no es posen les piles i no responen a la norma aprovada per la Generalitat, facilitarà que en els pròxims anys segueixin desviant-se habitatges al mercat turístic, i això, el que l'evidència científica demostra, és que disminueix l'oferta d'habitatge de lloguer residencial i augmenta els preus en el mercat de lloguer també residencial. Bé, dir molt ràpidament que aquestes polítiques de desregulació van començar fa 40 anys. Són polítiques diferents a les que estem començant a impulsar ara, no? La idea era que, traient les regulacions en el mercat de lloguer privat, desregulant, aleshores hi hauria més oferta i això faria que els preus baixessin. Aquesta idea la van impulsar amb molta força Thatcher i Reagan, no?, a Anglaterra i als Estats Units, respectivament. A l'estat espanyol comença a desenvolupar-se especialment justament al mercat de lloguer amb el decret Boyer l'any 1985, que va acabar amb els contractes de lloguer indefinit i va desregular els preus. Quin ha estat el resultat de desregular el sistema d'habitatge i especialment el mercat de lloguer? Doncs un augment del preu sostingut entre l'any 1985 i 2012. Evidentment, entre 2007 i 2012 hi ha un petit descens del preu, que és conjuntural, però si mirem el cicle recent, veiem que, a pesar de que l'oferta de lloguer, com veiem en aquest quadre, ha augmentat des de 2008 de forma sostinguda, hi ha hagut més oferta. A pesar d'això, veiem que a partir de 2014 els preus tornen a pujar amb molta força. Per què pugen els preus a partir de 2014 si no hi ha canvis substancials en el mercat? Bé, torno a les polítiques d'habitatge de les que parlava abans. Les polítiques tenen incidència en el mercat. El 2011, la facilitat, no?, de poder turistificar l'habitatge, cosa que ha tingut un impacte directe en els preus i també en l'oferta. El 2012, insisteixo, amb aquests privilegis fiscals pels fons d'inversió que entren al mercat de lloguer amb moltíssima força, i el 2013 la reducció de la durada dels lloguers. Aquest conjunt de canvis creen el còctel explosiu ideal perquè es disparin les expulsions en el mercat de lloguer i també els preus. I això passa a partir de l'any 2014, entre 2014 i 2019, pràcticament fins a 2020, quan esclata la pandèmia. També assenyalar molt breument que això no és una singularitat de Catalunya o de l'estat espanyol, ho veiem arreu del món. En les darreres dècades hi han hagut grans booms d'oferta, i aquests booms d'oferta en el mercat lliure no han suposat un descens dels preus allà on s'han produït, sinó al contrari, aquests booms d'oferta han anat de la mà de bombolles de preus. Aquí us posava alguns dels exemples. Nova Zelanda, Austràlia, Regne Unit, Canadà, Estats Units. És un fenomen global i té a veure en bona mesura amb que en les darreres dècades hem convertit l'habitatge en un actiu financer. L'habitatge és un refugi per inversions especulatives
dels mercats financers que abans no hi tenien accés. Indicar també que Viena és un cas interessant per veure que inclús a ciutats que són líders en producció d'habitatge social i assequible, com és el cas de Viena, que és la líder absoluta, els preus dels lloguers en el mercat privat no han deixat d'augmentar en la darrera dècada. Això és un estudi molt, molt recent que ha fet l'Institut d'Ordenació del Territori de la Universitat de Viena, que mostra, no, com entre el 2008 i el 2016 el preu dels lloguers privats va augmentar un 53%. I insisteixo, això a pesar de que Viena té més del 60% del sistema d'habitatge social o assequible protegit, i a pesar de que Viena construeix una mitjana de 8.000 habitatges a l'any, o sigui, a anys llum del que construeix l'àrea metropolitana de Barcelona, per exemple. A pesar de que augmenta l'oferta, també de mercat, i a pesar de que se segueix fent lloguer social i assequible, no, aquest tipus de política no atura l'especulació en el mercat privat. Per tant, què vol dir això? Que calen polítiques de tota mena, a curt, mig i llarg plaç, i una d'elles és les regulacions dels mercats de lloguer, i dintre d'aquestes regulacions està específicament la regulació de preus. Aquí us posava alguns dels països que tenen polítiques de contenció de preus, alguns de forma més recent, alguns des de fa molts anys. Dinamarca, per exemple, des dels anys 70. Bé, Alemanya, de fet, ja tenia una forma de regulació, tot i que en els darrers anys, des de 2015, ha innovat en aquest camp. Estats Units, Nova York, la ciutat de Nova York, té el 47% del mercat de lloguer regulat des de fa moltes dècades. A Catalunya hem començat a entrar dintre d'aquesta lliga de territoris, no?, regions del món que regulem els preus. Ho hem fet amb aquesta llei. A més, és important dir-ho, impulsada des de la ciutadania, no?, amb l'aval de més de 4.000 organitzacions socials, amb una majoria parlamentària. És la llei 11-2020 de contenció de rendes de lloguer. És una llei que, de forma immediata, des de setembre va començar a estar vigent a 61 municipis, que és prorrogable i ampliable a altres municipis. És holística en el sentit que, per evitar que hi hagin desequilibris, la idea, per exemple, és que a una àrea metropolitana com a Barcelona s'apliqués a tot el territori, perquè no passés que, clar, si tu apliques límits en una ciutat i a la del costat no els apliques, evidentment pots generar efectes contraproduents allà on no s'aplica, no?, que augmentin encara més els preus. Això ha passat a ciutats com a San Francisco. La regulació és temporal, de 5 anys. També un element molt singular d'aquesta regulació és que és un doble topall. Hi ha l'índex de preus de la Generalitat, que és un índex que és un reflex dels preus de mercat, però també hi ha un altre topall, que és l'anterior contracte de lloguer. El preu del lloguer no pot superar mai el de l'anterior contracte, perquè justament l'objectiu és contenir el preu. Si l'índex diu que hauria de pujar, es considera que per la situació d'emergència s'ha de quedar en el preu de l'anterior contracte. I també hi ha excepcions a aquesta regulació, però no m'hi aturaré perquè em quedaria sense temps. Efectes, molt ràpidament. El que estem veient, això són dades de portals immobiliaris, per tant s'han d'agafar amb molta cautela, perquè són dades que no han estat... La cuina d'aquestes dades no és gaire transparent, però, per exemple, un portal com Fotocasa revela que a Barcelona els preus cauen amb més força que enlloc de l'Estat, a l'àrea metropolitana de Barcelona. D'altra banda, les dades de l'Incasòl, que sí que tenen una molt major fiabilitat, ens mostren que en el darrer trimestre de l'any 2020 els preus van baixar més que a la resta de l'any. I, per tant, després de l'aprovació de la llei, al setembre, en tot cas, no ha passat el que alguns deien que passarien, i era que els preus pujarien encara més. No. El que ens mostren els nous contractes de lloguer és que els preus baixen. Alerta. Evidentment, les causes són variades i no es pot dir que la regulació té un efecte, diguem-ne, monocausal i que fa que els preus de forma immediata baixin. Però el que està clar és que, com a mínim, no han pujat. I, per altra banda, un altre efecte és que el nombre de nous contractes de lloguer no cau, sinó que creix.
Això és molt important, perquè les veus contràries a la regulació deien que el mercat es paralitzaria i que no signarien nous contractes de lloguer. Bé, en el darrer trimestre de l'any 2020, com podeu veure, entre octubre i desembre, el nombre de contractes signats va superar el nombre de contractes signats en qualsevol trimestre de l'any, també en el primer trimestre entre gener i març, quan no hi havia pandèmia. Això és important. Per tant, el mercat no s'ha paralitzat, s'han seguit fent contractes de lloguer. Efectes no quantificables. En primer lloc, en la vida de la gent, com a mínim, això ho detectem des de les organitzacions que treballem cada dia en el dret a l'habitatge, veiem que les famílies, la ciutadania que viu de lloguer, tot d'una té un mínim poder de negociació en un mercat que de partida és molt desigual. En general, les persones que viuen de lloguer tenen por d'escriure a la immobiliària, inclús per demanar que la immobiliària, que la propietat, faci una reparació obligatòria per llei, per por a que no em renovin el contracte. Això és molt habitual entre la ciutadania que viu de lloguer, no? Doncs bé, per primera vegada, aquesta regulació permet a la gent negociar mínimament. Moltes immobiliàries, a més, ens reconeixen que han hagut de baixar el preu o que l'han de baixar o que no poden pujar-lo com voldrien. Al mateix temps, en segon lloc, veiem resistències. Diverses immobiliàries diuen haver rebut la recomanació per part de col·legis professionals de no signar nous contractes per evitar abaixar el preu. També estem veient clàusules nul·les o il·legals, l'anomenada clàusula Berlín, que diversos juristes ja han escrit sobre això dient que és una clàusula il·legal, que el que diu és que si aquesta llei deixés d'estar vigent, aleshores, en ple contracte, el preu es canviaria i s'augmentaria, no?, el preu que posi en aquesta clàusula, no? Aquest tipus de vulneracions o de formes d'esquivar la llei, per això, no són noves. Cal dir que sovint en el mercat es vulnera la norma que obliga que diu que les immobiliàries no poden cobrar honoraris als llogaters si el propietari és una empresa. Això passa molt habitualment. La llei diu que si el propietari és una empresa, els honoraris de la immobiliària, 1.500 euros, per exemple, que sovint es cobren en ciutats com Barcelona, els ha de pagar el propietari. Doncs bé, estem veient que sovint es fan pagar el llogater igualment. També sobre la duració, veiem que no respecten els contractes de lloguer que haurien de ser de 5 o 7 anys. Molt habitualment es fan contractes irregulars, etcètera, etcètera. Què poden fer els municipis? I acabarem amb això. En primer lloc, els municipis el que poden fer és la declaració d'àrea en mercat d'habitatge tens. Com he dit abans, hi ha 61 municipis que de forma automàtica van entrar dintre de la regulació quan es va aprovar la llei. Però aquests municipis tenen... o sigui, aquesta regulació en aquests municipis s'acaba el mes de setembre, que haurà passat un any. Aleshores, perquè aquesta regulació segueixi vigent, és molt important que l'Ajuntament tramiti a través de l'Agència de l'Habitatge o de l'àrea metropolitana, si l'Ajuntament està dintre de l'àrea, aquesta sol·licitud de declaració d'àrea en mercat d'habitatge tens. Ho pot fer com a municipi o també es pot fer a través del Consell Comarcal amb altres municipis. La data límit per fer això és la primera setmana de juny. L'Agència de l'Habitatge va enviar un correu fa un parell de setmanes a tots els municipis anunciant que han de fer aquesta declaració i que el termini s'acabava. Quins són els requisits? Doncs, bàsicament, un acord del ple, per una banda, i, per una altra, un informe que demostri que es compleix amb els criteris. Com a mínim, amb un dels criteris marcats per la llei. 1. Que la mitjana de preu en aquell municipi creixi més que la mitjana de Catalunya. 2. Que la càrrega del cost de lloguer de l'habitatge en el pressupost personal o familiar superi de mitjana el 30% dels ingressos habituals. O 3. Un tercer criteri és que el preu dels lloguers d'habitatge hagi experimentat en els 5 anys anteriors al moment de la declaració un creixement interanual acumulat d'almenys 3 punts percentuals per damunt de la taxa interanual de l'IPC. Bé, són 3 criteris. Qualsevol d'aquests criteris ja permet que es faci la regulació en aquell municipi. Segona cosa que poden fer els municipis, vetllar pel compliment de la llei. En primer lloc, fonamentalment el que poden fer és una cosa en aquest sentit. Els municipis no poden incidir en els contractes de lloguer il·legals que vulnerin la llei, però sí poden incidir en els anuncis. Poden fer sancions als anuncis d'immobiliàries a peu de carrer o dels portals que
no informin sobre el preu de l'anterior contracte o que no informin sobre el preu de l'índex de la Generalitat o bé que no informin sobre els metres útils de l'habitatge segons el que indica la cèdula de l'habitatge. Si només que falti un d'aquests elements en un anunci, ja fa que estiguin vulnerant la llei i les multes arriben fins als 9.000 euros per anunci il·legal. Aquest tipus de control és importantíssim per evitar que s'acabin signant contractes que vulneren la llei i això ho pot fer l'agència de consum, però també pot fer-ho el municipi si així ho desitja i ho acorda amb l'agència de consum. Pel que fa als contractes, depèn de l'agència d'habitatge, que és la que pot controlar si s'assignen contractes vàlids o no a través de les fiances. I finalment, només aclarir i indicar que és molt important que tinguem en compte que els municipis tenen altres eines que van més enllà de la regulació. Una d'elles és les inspeccions i les multes per assetjament immobiliari. A ciutats com Barcelona, per exemple, la unitat de disciplina de l'Ajuntament ha tingut una política bastant decidida d'inspecció que el que està fent és, en molts casos, evitar pujades de lloguer o expulsions. A pesar de que teníem fins ara una llei que permetia augments o que permet encara avui expulsions sense cap mena de justificació a final del contracte de lloguer, aquest tipus d'inspeccions estan evitant que es produeixin aquests desnonaments invisibles. I també una tasca molt important, que també és una forma d'incidir en el mercat, són les multes o els expedients per no oferir lloguer social en el cas dels grans propietaris que vulneren la llei 24/2015. I ja m'he passat del temps, i a més m'he quedat sense temps, només acabar dient que el que veiem en altres països és que aquest tipus de polítiques de contenció de preus és imprescindible que vagin de la mà d'altres polítiques que asseguren l'estabilitat del lloguer. Per exemple, Alemanya regula els preus, però això ho combina amb uns lloguers que són renovables automàticament des de l'any 1971. No cal anar a Alemanya, França. A França, un propietari pot acabar un lloguer i no renovar-lo si justifica que, per exemple, necessita recuperar aquell habitatge per un familiar o que necessita per motius sempre justificats i argumentats. Aquí, a Catalunya, a l'estat espanyol, hi ha una anomalia i és que els contractes de lloguer, un cop acaben, es pot acabar la relació de forma unilateral i això fa que per la persona que visqui de lloguer, al final el lloguer és sinònim d'inseguretat i converteix a la compra en l'única opció pràcticament viable a ulls de la majoria de la ciutadania que viu de lloguer. I no m'enrotllaré més perquè, com deia, m'he quedat sense temps. Moltes gràcies. Molt bé, Jaime. Has esgotat el temps. No et diria que t'has passat, però en tot cas ha anat prou bé i, a més, ha sigut un bon repàs precisament aquesta llei 11/2020 i els seus efectes o els seus possibles efectes i, sobretot, el darrer que deies, també, no? Que ha d'anar combinada amb altres mesures. Una d'aquestes mesures, precisament, és la que evidenciem i és la necessitat de tenir un parc d'habitatge social i assequible al nostre voltant. No és que no s'hagi fet habitatge social en els darrers anys, el problema és que l'hem perdut, no? Que l'hem anat perdent en els darrers anys perquè s'ha retornat al mercat o s'ha enviat al mercat i espero que aquesta sigui una de les lliçons apreses dels darrers anys. En tot cas, per parlar precisament de com hem d'aconseguir un parc d'habitatge social i assequible i de quins operadors han d'intervenir-hi i han de fer-ho possible, sabem que els ajuntaments, les administracions, la Generalitat i el Govern central han de ser, evidentment, no, un dels partícips, però ho són també altres operadors que en aquest moment estan fent habitatge o l'estan gestionant. En tenim un parell. Un és l'Antoni Sorolla, que és el cap de Relacions Institucionals de Sogeviso, que és un d'aquests operadors privats que posa, no, que té oferta d'habitatge social i assequible i que ens pot explicar, o que ens agradaria, Toni, que ens expliquessis quin és el teu parer, el paper que heu de tenir aquests operadors, si és possible, a més, fer aquesta combinació que explicava el Jaime i la vostra col·laboració amb les institucions i, en aquest cas, també amb els ajuntaments. Moltes gràcies, Toni, et passo la paraula. Hola a tots. Primer de tot, moltes gràcies a la Fundació Catalunya Europa per donar-nos la possibilitat d'explicar això. Dius que jo treballo en una empresa privada, però la meva trajectòria, com que porta més de 25 anys a la pública, estic imbuït de les dues i, per tant, vull deixar clar que les meves opinions són personals i no impliquen res més que a mi mateix.
però sí que actualment treballo en una empresa molt singular, 100% privada, 100% amb ànim de lucre i 100% d'un banc, en aquest cas del Banc de Sabadell. La veritat és que quan es munta aquesta empresa és en la resposta de l'anterior crisi i una mica amb la voluntat o amb l'entesa de que la vulnerabilitat en l'habitatge no es podia tractar de forma estàndard com es tractava en el món immobiliari clàssic, sinó que això requeria solucions diferents, com oferir lloguer a la gent que perdia l'habitatge en processos d'adjudicació o adhesió, que aquest lloguer s'havia d'adaptar a les singularitats de les famílies o que les famílies se les havia d'ajudar per superar aquesta situació de crisi. Això, si voleu, em feu preguntes, o molts de vosaltres ja ho coneixeu i no m'estendré aquí. I jo, bàsicament, el que voldria fer és dues consideracions genèriques, una certa reflexió de context i quatre conclusions respostes. Les consideracions prèvies. I arrenco com ha acabat el Jaume, que m'ha agradat molt. La frase literal, ni fórmules màgiques ni dreceres, cal actuar en tots els fronts. Però més enllà d'això, o sigui, tenim tendència a plantejar les polítiques d'habitatge com aïllades d'elles mateixes. Les polítiques d'habitatge, si no hi ha política urbanística, no existeixen. Perquè tota la gestió del sòl, el preu del sòl, la intervenció en el sòl, la planificació del sòl, és prèvia amb tota la construcció, no amb la rehabilitació, que a vegades també. Sense polítiques econòmiques no hi ha habitatge, perquè es necessiten pressupostos, perquè es necessiten llocs de treball i perquè moltes vegades els grans problemes d'habitatge venen derivats d'uns problemes socials anteriors de manca de formació, de treball, de no sé què, de no sé quantos. Sense mobilitat, no hi ha polítiques d'habitatge, perquè, de fet, la descompensació entre oferta i demanda té molt a veure amb la localització i la localització té molt a veure on s'ubiquen els serveis i on s'ubiquen els llocs de treball. I aquí aprofito la reflexió per dir que la Covid ens ha obert una porta de descentralització perquè resulta que hem trobat qualitat de vida en alguns entorns en què no hi eren. Altra cosa és si hi ha llocs de treball o si podem treballar online, no? Etcètera. Els aspectes mediambientals, doncs, la construcció en general representa el 40% de producció de CO2 i no diguem en relació de consums directes i tal. Bé, doncs, primera consideració general, polítiques transversals. Segona, hòstia, jo crec que hem de fer un esforç en fugir de dicotomies, perquè si no, no ens en sortim i és un pèndol. Ara tot venda, ara tot lloguer. No, venda i lloguer. El que passa és que hem de donar unes condicions, ho deia el Jaume, unes condicions d'una certa seguretat i garanties perquè les dues opcions siguin reals i no siguin fictícies. Públic-privat. Doncs públic i privat, perquè el públic, que teòricament és el que ens agradaria que resolgués aquest problema, serà impossible que ho afronti sol i, per tant, necessitem d'operadors privats i, sobretot, necessitem d'operadors sense ànim de lucre. Dret d'inversió o dret d'ús? Doncs és evident que és un dret d'inversió, encara que a alguns no ens agradi, ens agradaria que s'interpretés només de dret d'ús, però una cosa és un dret d'inversió, l'altra és el refugi de capital simplement per actius immobiliaris. No? Aquests grans parcs que es venen als bancs, en realitat no s'estan venent els habitatges. Ho diuen així, venen actius immobiliaris. Segurament hem de reconèixer que hi ha una part de dret d'inversió que té sentit, que molt pitjor serien haguessin estat aquestes últimes crisis si molta gent amb pocs recursos no tingués l'habitatge pagat, i això ens agradi o no és així, però hem de jugar amb les dues entitats. El mateix amb l'ocupació il·legal, que sembla que a vegades hi ha un confrontament i dius, l'ocupació il·legal són tots uns delinqüents, l'ocupació il·legal són tots vulnerables, no ni una cosa ni l'altra. O sigui, hi ha ocupació il·legal que és fruit del resultat d'una situació de crisi personal i familiar profunda i, per tant, des d'un punt de vista ètic i social, és absolutament comprensible i m'atreviria quasi defensable. I n'hi ha d'altra que és purament del marc delinqüencial. Per tant, siguem prudents, analitzem i siguem oberts per veure les diferents visions. De context, bueno, és que... això ho sabem tots, en una situació de crisi molt profunda, un augment tremendo dels índexs de pobresa i de la precarietat laboral. A Europa, els darrers 15 anys, han augmentat un 50% els preus de l'habitatge i els estàndards, i els sous s'han mantingut. Això segurament s'ha agreujat pel Covid, encara que també ha ofert noves alternatives. I nous elements distorsionadors, no sé, el Jaume explicava l'augment de l'oferta,
i no tenim quantificat, almenys que jo sàpiga, quan d'aquest augment de l'oferta pot estar condicionat al fet que s'ha perdut el lloguer turístic, el qual està molt bé des del punt de vista del mercat residencial, però no sabem. Us recomano la lectura de l'informe de la Fundació Foessa, que fa cada 2 anys fa un informe sobre la vulnerabilitat social. És un molt extens, però em va cridar l'atenció el darrer, que em sembla que és el 2019, perquè una fundació que no és sospitosa d'antisistema, que hi ha Càritas, hi ha diverses entitats d'aquest tipus, parla de l'extinció d'un ordre social establert, en què l'administració pública ha perdut la capacitat de corregir les disfuncions o els desequilibris que genera el mercat lliure. Això no per habitatge, en termes generals. O sigui, l'estat del benestar, que ha sigut una màquina a Europa bastant important per corregir les disfuncions mentre es podia mantenir una certa homogeneïtat, això s'està perdent. I això explicaria fenòmens com alguns resultats polítics, a diversos llocs, o sigui, el canvi que estem vivint. No? Tema clau, no hi ha gens d'inversió pública. O sigui, lo d'Espanya és ridícul. I està molt bé que regulem, està molt bé que planifiquem, està molt bé que no siguem, però si no hi posem diners, sense diners no hi ha. I ja que ens comparem amb Europa, doncs, la mitjana dels últims anys és del 0,1 del PIB a Espanya, la mitjana europea és del 0,6-0,7 i alguns països passen de l'1. Imagineu-se si tot el parc de la Sareb hagués quedat públic, 100%. Imagineu-se si tots aquests actius que estan venent els bancs espanyols, entre altres coses per directrius del Banc Central Europeu, i que estan comprant fons d'oportunistes o de curt termini, per no posar adjectius, fons a curt termini, els hagués comprat l'administració. Estem parlant d'uns quants milers d'habitatges, no? Home, no, l'administració no podia. Bueno, no podia perquè no té pressupost i perquè es destinen a altres coses. I jo aquí no ho vull discutir, però mentre tinguem els pressupostos que tenim, difícilment tindrem unes polítiques importantes. Tot això que genera, i ho ha dit el Jaume i jo subscric, una inseguretat absoluta amb la tinença. I aquest és la clau de la disfunció social de l'habitatge. O sigui, com pots estar en lloguer si tens el cul així perquè passa al cap de 2 anys que s'ha de contra, al cap de 5 anys, encara que siguin 7 anys, és igual. És evident que s'estan fent esforços perquè aquesta inseguretat sigui el menys possible, però hi és i no som capaços de girar-la. I a més, jo crec que estem donant respostes molt conjunturals i poc estructurals. Respostes comprensibles des d'una situació d'emergència, però que miren a l'avui i el demà passat on estarem, què estem fent, no? I després, per acabar aquesta reflexió de context, jo també crec que no hi ha una cultura immobiliària bona. O sigui, la cultura immobiliària d'aquest país, i ara tiro pedres sobre nosaltres mateixos, els privats, no hi ha la cultura de negoci industrial. La negoci industrial és una producció que té una matèria primera, té un cost de producció i té uns beneficis reglats, i a partir d'aquí allò té un preu. Que és evident que la demanda i l'oferta pot ajustar perquè una apura més, però al final cal són faves comptades. El mercat no, el mercat immobiliari és just al revés. Si jo puc vendre per 10, encara que a mi m'hagi costat 8, jo venc per 10. Si jo puc vendre per 20, encara que m'hagi costat, jo venc per 20. Això genera una distorsió absoluta i fa que, a més, la lògica immobiliària sigui de molt risc, perquè jo començo una promoció i ja veurem si me'n sortiré, però a la vegada uns rendiments molt alts. O sigui, hi ha els dos extrems. O se la foten, o ens la fotem, que és el que va passar durant tot aquest període, o bé tenim uns rendiments molt alts. És una anormalitat tremenda que no sé si té a veure amb la cultura, amb la regulació, amb, no sé, però el que fabrica cotxes no aspira a guanyar el 100%. Aspira a no perdre i a guanyar uns mínims. El que fabrica pintes també. Bé, doncs això aquí no ho tenim. I ja per anar acabant, perquè també m'enrotllo massa, 4 idees, conclusions, propostes, diguem-ne com vulguem. Una és pública, és o s'augmenta el pressupost o no farem res. O s'aclareixen les competències, clar, ja ho m'explicava, allò que poden fer els ajuntaments. Ho poden fer de puntetes i perquè els ha autoritzat la Generalitat i no sé què n'és. O sigui, els ajuntaments són els que estan patint en primer pla la crisi
de l'accés a l'habitatge i de la manca d'habitatge, etc. Però, en canvi, des d'un punt de vista legal, quasi no tenen competències. Les competències econòmiques són de l'Estat, que queda molt lluny. Les competències reals són de la Generalitat, que diu, no, jo no hi poso... No ho diu així, però ve a dir, no, no, és que no hi posa més peles l'Estat. I els ajuntaments, són que ja estan posant molts diners, de forma directa o indirecta, són al final les principals víctimes perquè, per definició, és l'organisme més proper al ciutadà. I, per tant, quan un ciutadà té un problema d'habitatge, no se'n va al Ministeri de Fomento, no se'n va a la Generalitat de Catalunya, se'n va a l'agència. Puntualment hi pot anar, se'n va a l'oficina d'habitatge o a l'oficina d'atenció públic o directament a veure l'alcalde en els municipis petits. No? Per tant, jo crec que caldria un aclariment de competències i uns recursos ajustats a aquestes competències. I, per altre cantó, crec que també faltaria una visió d'acord social més ampli. Necessitem coses estructurals més enllà de les conjunturals, que també les necessitem, i això necessita grans acords. Grans acords de tots els col·lectius afectats i de la societat. Per tant, primera conclusió, aclarir competències, augment de pressupost i grans acords socials. La segona, i això es basa una mica en una experiència que havíem començat a fer algun ajuntament i estan fent alguns ajuntaments, però sobretot amb l'experiència Sogeviso, que és el concepte de recorregut residencial. L'objectiu de l'administració i de la societat no ha de ser que la gent que no pugui pagar rebin subsidi, sinó l'objectiu ha de ser que tothom pugui pagar. Pugui pagar i que hi hagi uns preus justos, òbviament. Per això requereix unes polítiques socials molt actives, basades en dir quins són els dèficits d'educació, de formació, de treball, de no sé què, de coneixement. Nosaltres aquest és un programa que tenim amb els nostres habitatges i més de 2.500 persones han pogut accedir a un lloc de treball amb la nostra ajuda. Nosaltres no hem donat cap lloc de treball, però hi ha hagut casos de gent molt vulnerable que no sabia que existissin els serveis socials o que no sabia que Càritas o el Banc d'Aliments dona menjar i no menjar, bueno, això no pot ser, no? Per tant, aquests acompanyaments, aquesta idea recorregut del que hem de fer és que la situació d'aquesta unitat familiar, d'aquesta persona, d'aquesta família, millori per poder millorar transversalment i perquè els seus fills, etcètera, etcètera, etcètera. Això seria el segon gran concepte, o sigui, el recorregut social. Després, la tercera idea seria necessitem un sector privat que aposti pel lloguer assequible. I això hi és molt de puntetes. Lloguer assequible vol dir que tingui un rendiment acotat. I aquí hi haurien mecanismes que jo crec que es podrien potenciar i estimular. Per exemple, a Estats Units, a Itàlia, a alguns països d'Europa, d'una manera més clara d'això, tenen regulat les entitats amb ànim de lucre limitat. És a dir, jo sóc una empresa i dic, a partir de l'èxit de l'X% de beneficis, tot ho revertiré en projectes socials propis o externs. I ho haig de justificar, i això compta. Això està en els comptes i està en el registre mercantil. Què vol dir això? Vol dir que l'afany de beneficis i de gestionar bé té un premi social, no té un premi només econòmic. No passa res, perquè el que inverteix en aquesta empresa o que munta aquesta empresa pot tenir una garantia de rendiment, una garantia de rendiment raonable. Per això no he dit una xifra. És igual, que sigui el 4 o el 8%. Però si una empresa guanya el 50%, perquè no podria donar el 40% i quedar-se amb el 10%. És igual. Això és una cosa que es podria regular i que ajudaria i que facilitaria. I després, si voleu, compensem això amb algunes bonificacions fiscals o alguns ajuts que no siguin tan oberts com abans el Jaume feia referència a les socimis i tal. No? Una altra cosa seria que valoréssim les rendibilitats i els beneficis de les empreses en un sentit més ampli. O sigui, hi ha una cosa que és la ROI, el Social Return on Investment, que és simplement calcular el retorn social de la inversió que fa una empresa. O sigui, nosaltres, quan ajudem a una família amb un determinat aspecte perquè li reduïm el lloguer, perquè l'ajudem a buscar feina, perquè etcètera, etcètera, jo i nosaltres i milions d'empreses, el que estem fent és una acció social que es pot quantificar i que es pot valoritzar. I, per tant, per això se'n diu el retorn social. És a dir, diguen-hi, estem estalviant d'impostos o estem estalviant d'administració.
però la lògica, l'anàlisi d'aquesta visió dels números, del balanç de les empreses, des d'una lògica de retorn social, crec que estaria bé incorporar-ho. I la tercera cosa que se m'acut, que també estaria bé, seria posar en valor els mecanismes que ja existeixen, que són pocs, però hi són, de garanties, certificacions, etc., que garanteixen els compromisos socials o mediambientals de l'empresa. No les ISOs, que també, però que no, però, per exemple, hi ha el B Corp, nosaltres recentment ens hem certificat B Corp, hi ha altres qualificacions d'aquest tipus que ajudarien a posar en valor aquest tipus de coses. I el quart aspecte, conclusions i propostes, acabo, seria, vale, i tot això, com treballem? Administració pública, ajuntaments, en privats. Jo crec que el punt de partida hauria de ser garantir l'interès públic, i això jo ho resumiria en tres aspectes. La titularitat del sòl ha de ser sempre pública. No pot ser que l'administració es vengui el sòl públic. Una. Segona, quan està en tant sòl públic, l'administració ha de garantir els adjudicataris, perquè per això hi ha els registres de sol·licitants i per això hi ha els mecanismes de control que té la pròpia administració. I tercera, precisament perquè és el públic, els preus no només els regula, sinó els fixa la pròpia administració. Què hi pot aportar aquí el privat? Pues pot aportar capital. Pot aportar capital que li doni un rendiment mínim, però entre cometes garantit, entre cometes, i a més pot aportar pues, capacitat de gestió, operativa, etc. A partir d'aquesta cosa tan simple de col·laboració, hi ha molts models i alguns s'estan experimentant. Hi ha el model de l'empresa mixta, que és el de l'àrea metropolitana i Ajuntament de Barcelona, superinteressant. Hi ha el model de la concessió de manial, que és una concessió administrativa d'un sòl perquè un operador faci això amb aquestes concessions, que això és el Plan Vive de Madrid, que també està en marxa ara. Hi ha una altra figura que s'ha començat a posar en marxa en alguna ciutat espanyola, per exemple, Alcobendas, que és la concessió de servei públic en sòl dotacional. Des del moment que hem considerat un sòl dotacional públic, un servei, un equipament públic, doncs després també podem fer una concessió de servei sobre aquest sòl, que seria una variable de la concessió. També hi ha el model més clàssic, més interioritzat en la nostra cultura i en el dret civil català, que seria el dret de superfície. Això a Barcelona s'ha fet, a València ho estan estudiant, a altres municipis també s'està treballant, que seria el model més clàssic de dret de superfície. No? I a més em dona la impressió que encara hi ha molts altres que jo desconec o que no han treballat prou que es podrien investigar, com les propietats compartides entre públic i privat, com les qualificacions específiques d'habitatge en determinades condicions. Això a Sevilla han fet un invent que com que els sòls qualificats de UBPO privats no es desenvolupaven, han fet un programa específic de vivienda assequible que si els posa a lloguer en determinades condicions amb aquest preu, jo et dono aquests ajuts. I, per tant, poden destapar això, per exemple. No? Amb rehabilitació, aquí la col·laboració pública i privada és complexa, però és importantíssima, transcendental i prioritària. I això, a més, permetria que, a partir de les directrius de l'administració, es pogués marcar determinades directrius en termes de col·lectius específics, de perspectives de gènere, que ens demanava la Dolors, etc. No? Bé, ja ho deixo aquí perquè em sembla que ja m'he passat una mica i a la vostra disposició després. Moltes gràcies. Gràcies, Toni. Sí, anava a dir, t'has allargat una mica, però t'ho restarem després, no et preocupis. Farem com els bancs, que tot t'ho cobren. Escolteu, passo ara la paraula al David. El David Guàrdia és el coordinador de la fase de desenvolupament de projectes de sostre cívic. Si el Toni ara ens parlava de quin paper poden tenir els operadors privats i la seva relació amb els públics, el David estic convençuda que ens podrà explicar quin ha de ser el paper o què aspiren, no? Què aspirem, deixeu-m'hi posar el paquet, als operadors comunitaris, és a dir, a les cooperatives. El David representa Sostre Cívic, veig altra gent de Sostre Cívic, no? I de Can 70 presenta a la sessió, estic segur que fareu alguna pregunta després, però quin ha de ser, no? El paper d'aquesta relació público-comunitària, que no és només público-privada, quin paper pels operadors cooperatius, i quins objectius i quina ambició com a sector podem proposar a l'hora de donar solucions. Crec, no només, i deixeu-me introduir ara una pregunta, no només a l'accés a l'habitatge en general, sinó a l'accés a l'habitatge a aquells col·lectius que tenen
doncs, especificitats concretes. Jo parlava de Can 70, que en aquest cas, no, és un col·lectiu de persones més grans que volen un habitatge amb serveis o amb cures, però també altres projectes que poden ser, no, que poden això incloure perspectiva de gènere o col·lectius de persones amb certes vulnerabilitats afegides. Per tant, jo li passo la paraula al David Guàrdia i que ens parli d'aquesta, del paper de les cooperatives, del cooperativisme d'habitatge i en particular del cooperativisme de cessió d'ús. Hola, David. Hola, bon dia. Espero que em sentiu bé, que he tingut algun problema de connexió abans. Bon dia a tothom i gràcies per ser aquí. Vull dir que hi ha moltes cares conegudes i això sempre és un plaer, també. I tenim un país petit i un sector molt interrelacionat, també. Per tant, anem de cara a barraca. Aviam, una mica per situar què parlem quan parlem de cooperativisme d'habitatge. Vull dir, moltes persones les que esteu aquí ja ho sabem, però fem un repàs molt ràpid. En el fons, represento o participo d'un model que és l'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, com ha explicat la Dolors, o en qualsevol cas d'un model que és l'habitatge cooperatiu que reté la propietat i que sí que s'ha popularitzat amb aquest nom d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús perquè les persones que hi viuen doncs, tenen dret a fer ús de l'habitatge durant un temps llarg. I en tot cas, dir que l'essència d'aquest model bàsicament es basa en l'element doncs, del no lucre i, per tant, aquesta lògica de les cooperatives de preu de cost, no? Una mica d'accedir al preu de cost de les coses. Al cap i a la fi, una cooperativa d'habitatges no és una altra cosa conceptualment que un tipus de cooperativa de consum, on, per tant, són ciutadans i ciutadanes que s'ajunten per procurar-se a preu de cost doncs, un bé o servei, en aquest cas l'habitatge. I bàsicament el tret important és que la propietat de l'immoble o la titularitat, diguem-ne, roman a nivell de la cooperativa, reté la cooperativa i per tant no s'adjudica ni la propietat ni es traspassa cap altre dret real, no?, a les persones que hi viuen. Després també un element important és que el traspàs d'aquest dret d'ús, no?, d'aquesta cessió de l'ús a través de la cooperativa, és a dir, jo no puc vendre o traspassar lliurement, diguem-ne, aquest dret a viure en aquest habitatge amb una altra persona. I finalment també una mica la gestió democràtica doncs, del projecte de l'habitatge, no? La participació dels habitants, que amb diferents formulacions és una lògica que en els estàndards europeus s'ha anat incrementant cada cop més, al marge de la fórmula jurídica, que és entendre que les persones que viuen en un espai han de poder participar doncs, també de l'òrgan de tenença, en la mesura que també cada cop més volem participar a tot allò que ens afecta i, per tant, també en l'àmbit de l'habitatge, que és on passem més hores. Quines potencialitats té aquest model amb el debat que estem tenint avui en relació doncs, a l'habitatge social i assequible i a la producció d'habitatge? A veure, primer, en sòl públic, crec que l'escenari que diguem-ne que planteja és doncs, de col·laboració, de coproducció, no? Però és important que sigui, evidentment, una coproducció que és amb equips tècnics a cap i a la fi, perquè la promoció i la gestió tampoc és quelcom que sigui sempre fàcil, però sobretot és amb les persones que hi viuen. I aquí ho vull remarcar perquè una cooperativa no és un acord amb un tercer, encara que sigui sense lucre, que et fa una promoció d'habitatges, sinó estem parlant d'una entitat en la que hi participen les persones habitants. I això és important, diguem-ne, destacar-ho. No? A vegades hi ha hagut i és un discurs que hem anat també combatent aquests darrers anys, no? Doncs qui també, al nostre parer, és una posició malentesa, doncs creia que potser també col·laborar amb una cooperativa, en aquests casos fins i tot mantenint el sòl, podia arribar a ser una espècie de privatització o fer que en el mateix sac qualsevol tipus d'entitat privada, no? Aquí, insisteixo, estem parlant de la participació de les persones que hi viuen i, per tant, amb aquesta visió més publico-comunitària i publico-cooperativa que publico-privada, en la mesura que la tenència 100% pública i votar cada 4 anys i que depèn qui surti, doncs potser es ven als milers d'habitatges públics que té l'administració, com va fer el govern del PP a la Comunitat de Madrid fa uns quants anys, doncs efectivament tampoc és garantia. No? I per tant, sí que volia, en termes de relat, posar sobre la taula que aquesta visió pública, doncs entenem que qui ho assegura millor és aquesta marc de col·laboració públic o cooperatiu, fins i tot. No? Per tant, la potencialitat és, en termes de sòl públic, doncs, avançar amb aquesta col·laboració. Tot i això, mencionar també que encara en la realitat metropolitana doncs, que avui ens movem i que avui en parlàvem ara, els meus companys i companyes,
doncs, a l'àrea metropolitana de Barcelona entenem que encara hi ha molta camp per recórrer en aquest àmbit, entenent doncs, aquesta única realitat a nivell metropolità, però que desgraciadament encara s'està fent habitatge, diguem-ne, doncs, encara que sigui de protecció oficial de venda, d'una manera important per a alguns municipis de l'àrea metropolitana i per tant aquest canvi doncs, de paradigma cap a l'habitatge social i assequible, diguem-ne, i és anat públicament a partir sense lucre, doncs encara queda un camp per recórrer important, no? Amb sòl privat, nosaltres entenem que és un dels llocs on hi ha més potencialitat. Al cap i a la fi, el sòl públic, sobretot Barcelona, doncs també és, i ara metropolitana, doncs, com dèiem, és limitat també. I per tant, si el que volem és fer créixer aquest parc, doncs a nivell privat, doncs una via per cooperativitzar aquest habitatge i per recuperar-lo de mercat especulatiu, doncs és justament doncs, potenciar aquest model, no? I entenem que és una via que encara hi ha administracions doncs, que no visualitzen suficientment bé i que per tant, la mirada és una mica a llarg termini, no? Per ampliar aquest parc d'habitatge que no es regeix amb règim amb criteris de mercat. A més enllà d'aquesta potencialitat de creixement amb sòl privat, també el model preveu, com comentava abans la Dolors, el fet de fer cooperatives, de fer projectes adreçats a col·lectius específics. I això vol dir realitats molt diferents. Vol dir des de projectes per gent gran amb serveis i espais compartits, amb tot el que això suposa, i per tant un model doncs, no institucionalitzat d'atenció a la bellesa a mig camí, per tant, el que diguem-ne, podrien ser doncs, aquests models més institucionalitzats i l'atenció domiciliària que podem tenir ara mateix doncs, a casa nostra, però també en ells molt diferents, persones amb discapacitat, però també, per exemple, projectes rurals o més comunitaris, no? De persones doncs, que volen viure de manera diferent i, per tant, també és un model que tant serveix doncs, per gent gran com per no gent gran, pel camp com per la ciutat i aquesta diversitat creiem que és important que reflecteixi perquè els països doncs, on realment aquest model és fort existeixin des de cooperatives de 8 habitants a cooperatives amb milers d'habitatges i barris sencers. Finalment, bueno, després també el fet de poder generar, doncs, per exemple, ara que amb la Covid ens hem replantejat la manera de viure i de treballar, doncs, espais comuns, per exemple, com pot ser un espai de cotreball o, per exemple, plantejar-se subministraments compartits per un tema fins i tot de purament econòmic, també, no només del fet compartit, no? I en alguns casos, doncs, per establir infraestructures necessàries, també, no? Com, per exemple, les pròpies dades. També el fet, en un moment que patim, doncs, de crisi i de voluntat de canvi de model, com pot ser aquest sector una via tractora de foment del cooperativisme i l'economia solidària? La promoció tradicional sempre ha ficat en valor, no?, com efectivament, i és veritat, com el sector de la construcció i de la promoció doncs, ha tingut quotes de producte interior brut molt importants, com genera directe o indirectament doncs 2,4 llocs de treball, no? Això és el que les dades que diu el propi APFE, la pròpia associació de promotors, i com per tant també des del sector del cooperativisme, tota aquesta generació tant d'ocupació com d'activitat econòmica, almenys parcialment, la podem reconduir en l'àmbit del cooperativisme i l'economia social. I aquí hi ha un camp per recórrer molt important, però és hi ha una realitat com el sector, estem fomentant finances ètiques, estem fomentant comercialitzadores d'energia verdes, assegurances també en aquest àmbit i cooperatives de professionals de serveis molt diferents i, per tant, tota aquesta constel·lació d'aquest ecosistema doncs, de béns i serveis de l'economia social i solidària. I ja no diguem, en el moment que vivim doncs, d'emergència climàtica també, doncs, les potencialitats de sinergies en àmbits diferents, no? És a dir, des de la, per exemple, doncs, l'impuls de comunitats energètiques locals, avui en dia les cooperatives estan sent doncs, innovadores doncs, no només amb els materials amb els que fabriquen, sinó també, doncs, per exemple, en producció de fotovoltaica i amb altres iniciatives en aquest àmbit relacionats. I per tant, realment, tot i que avui ens centrem en l'habitatge, sí que volia constatar tots aquests elements col·laterals d'impacte social. Això, si aquest tipus de models sense lucre poden ser potencials o no, al final, a vegades, doncs, anem amb debats una mica estèrils i sempre ens agrada ficar-nos en exemples internacionals, no? I és una realitat doncs, que a països com Uruguai o el Quebec doncs, ens apropem al 3% de tots els habitatges de tot el país amb aquest tipus de model, o a Dinamarca o a Suïssa, al 7% de tot el parc. Que realment això poden semblar xifres ínfimes, però, sens dubte, estem parlant només d'aquest model. Si tinguéssim un 7% només d'aquest model, més un 7% més de fundacions que fan lloguer, més un 15% de parc propi públic, diguem-ne, això almenys és important. Nosaltres defensem aquest model per les potencialitats, però entenem que tot ha de sumar, no? I ha de sumar privat amb preu assequible, ha de sumar parc propi públic, ha de sumar també fundacions que fan lloguer, és a dir, tenim
cosins i cosines germanes, diguem, en àmbits diferents i no cal confrontar models, no? És a dir, els països, com explicava el Jaime, com Àustria, que tenen un parc avançat, ho tenen tot. És a dir, tenen gestionat prèviament, tenen dret sense lucre, no? I, per tant, anteposar models, nosaltres creiem que al final ens encalla i és com qui anteposa, no? Si cal fer cooperació internacional a desenvolupament o cal combatre les desigualtats aquí, no? Al final, els que ho discuteixen són els que no fan ni una cosa ni l'altra, també, no? Què caldria fer amb això? Doncs per avançar, primer de tot, realment blindar, bonificar, o sigui, tenir un marc legal realment que blindi millor l'interès general i les regles del joc d'aquest tipus de cooperatives perquè sigui més fàcil fer-les. Ara mateix és prou complicat i, per tant, també això és una barrera d'accés. En segon lloc, doncs, efectivament, hi ha un tema de fiscalitat i finançament i poso un exemple amb això. Doncs, fins l'any passat, per exemple, doncs, adquirir avui en dia adquirir un habitatge i fins i tot qualificar-lo d'HPO, ja no convertir-lo en habitatge social i assequible, que això evidentment ja ha ajut zero, sinó fins i tot qualificar-lo d'HPO per entitats socials o cooperatives, com per exemple de la que participo, que és el Sostre Cívic, doncs no només no tenia cap ajut, sinó que a més, és a dir, de cap tipus, sinó que a més fins i tot estava penalitzat fiscalment. És a dir, hem de pagar impost de transmissions patrimonials per comprar un habitatge i qualificar-lo de protecció oficial. I és fins l'any passat que després d'una lluita incansable doncs vam aconseguir que hi hagués excepció amb l'ITP per comprar l'habitatge i dedicar-lo a protecció oficial. Ja no diguem que hi hagi alguns ajuts, és a dir, per tant, que realment es potenci i que hi hagi un marc favorable perquè cooperatives, entitats, doncs, entenguin, quan analitzen una operació, doncs, que per tant poden comptar amb aquests ajuts per tal de poder recuperar i treure aquest habitatge del món especulatiu i, per tant, destinar-lo a habitatge social i assequible. També des dels municipis, no? Que també ho comentava la Dolors, es poden fer moltes coses, com per exemple identificar sòl o patrimoni amb aquesta línia doncs, d'adquisició de patrimoni privat, no? I convertir-ho en habitatge social i assequible, o finançar la prospecció aquesta o els estudis previs per avaluar doncs, aquest tipus de projectes. Ho dic perquè actualment tota aquesta feina que amb una promotora convencional seria de comercialització i que aquí és de prospecció només per fer més habitatge social i assequible, al final estem assumint les cooperatives, diguem-ne, que estem en aquest àmbit i, per tant, també doncs, amb els recursos que tenim i, en part, també fins i tot amb militància també en aquest punt de vista. No? Per tant, hi ha tota una feina doncs, d'impuls que realment podria comptar amb suport públic i que superaria aquesta barrera d'accés que actualment tenim a moltes entitats. I com deia abans, doncs, també el tema dels ajuts. No? Avui en dia hi ha molts ajuts, per exemple, doncs, en àmbits molt diferents. Penso en rehabilitació energètica, per exemple, o en rehabilitació en general, l'Ajuntament de Barcelona, però també molts altres ajuntaments, que subvencionen el mateix tant per cent, siguis una comunitat de propietaris o siguis un privat o siguis una entitat sense lucre o una cooperativa. És a dir, és obvi que cal fomentar la rehabilitació energètica dels edificis per millorar el parc, però els tants per cent ha de ser el mateix amb algú que pot generar plusvàlues i que pot, per tant, també veure valorat el seu immoble amb algú que tot es reinvertirà, diguem-ne, amb el model. I això passa, efectivament, a la realitat del país, passa amb la resta de municipis i passa també a tot el país on, efectivament, no hi ha, per exemple, línies d'ajuts com passa en altres països, bé sigui per l'adquisició de patrimoni, sigui habitatge, sigui promocions a mitja, sigui sòl, per exemple, o bé a la pròpia rehabilitació, sempre i quan sigui per cooperatives que siguin de lucre. És a dir, actualment el sistema d'ajuts que hi ha discrimina poc al nostre entendre entre tipus d'entitats. No? I aquí, per tant, hi ha una dicotomia també entre aquest element doncs, de o això és un privat o això és un element doncs, 100% públic. I poso un exemple. No? Hi ha alguns ajuntaments que han fet adquisicions molt modestes doncs, d'habitatges, penso fins i tot amb el propi Ajuntament de Barcelona, i sort que ho ha fet, no? amb les adquisicions doncs, d'alguns edificis per incorporar, per ampliar parc. Penso en els més mediàtics ja fa uns quants anys, com per exemple el cas de l'edifici de l'Eiva, no? Que segurament el Jaime se'n recordarà també, i altres de vosaltres, on en aquest cas l'Ajuntament doncs, va assumir un cost de més de 200.000 euros per cada habitatge, no? Amb aquest edifici. Nosaltres creiem que ja, si en cas de fer això s'hagués doncs, fet una cooperativa d'habitatges i l'Ajuntament hagués finançat, per exemple, amb 80.000 euros per habitatge, el restant s'hagués pogut dedicar a comprar dos edificis més, diguem-ne, no? Per tant, actualment, si existís algun tipus de conveni amb el sector, algun tipus d'ajuts, permetria a
adquirir, diguem-ne, aquest parc d'habitatges amb un ajut molt menor i multiplicar l'efecte, no? I actualment ens trobem que o és una cosa que s'entén que és privada i per tant, no hi ha aquesta concepció, com passa en altres països, de com aquest model realment està vetllant per l'interès públic i l'interès general, o bé, directament, es fa amb adquisició pròpia. És un exemple que us explico més de detall, que això fa que hi hagi realment una capacitat molt limitada, no? I a partir d'aquí, sí, comentar justament que també hi hauria opcions fins i tot de preservar molt aquest interès general. I, per exemple, el Toni ha comentat el tema d'altres règims de tinença, no? Doncs en poso un, per exemple, que és la propietat temporal, que ha començat a experimentar la Generalitat amb temes de tanteig i retracte, amb promotors socials, però que, per exemple, les administracions podrien fer. És a dir, imaginem-nos, per exemple, que Ajuntament i Cooperativa adquirissin un edifici que la cooperativa fos tenedora durant, no ja 75 anys o 50, no, 35 o 40 anys, i al cap de 35 o 40 anys el propietari successiu fos el propi Ajuntament, però fos un termini raonable que permetés a la cooperativa, diguem-ne, a finançar-se i, per tant, a finançar el 60 o 70% de l'adquisició de la promoció i l'altra part, diguem-ne, la aportés l'administració local fruit de que està fent una adquisició compartida, en aquest cas a nivell temporal, no? D'aquesta manera s'optimitzaria i amb el finançament extern i la força del cooperativisme i a la vegada el suport públic, es multiplicaria realment la capacitat d'ampliar aquest parc d'habitatge social assequible. He ficat aquest exemple una mica més de detall, m'he enrotllat una mica, però n'hi hauria molts més de com, per exemple, es podria fer aquesta col·laboració pública-cooperativa, per exemple, es podrien fer instruments també conjunts per adquirir aquest habitatge, diguem-ne, actualment a mercat lliure i que fins i tot podria ser habitatge que no necessàriament fos habitatge d'HPO, que fos habitatge assequible, que situés a mig camí entre el que ara és HPO i el mercat lliure, però que aquesta tenença democràtica i sense lucre és el que assegurés a llarg termini, diguem-ne, aquesta contenció dels preus i que cada cop efectivament fos més assequible. Perquè una mica l'aposta del model no és només la seguretat en el model inicial, sinó justament aquest blindatge a llarg termini, aquesta mirada a llarg termini i que, per tant, contribuïm a pensar com podem fer d'aquí unes dècades a ampliar efectivament aquest parc. Molt bé, gràcies, David. Com que, a més, com heu vist, el David té aquesta capacitat de parlar de dir tantes coses en tan poc temps, ens n'ha dit un munt de coses. No sé si algun de vosaltres voleu reblar el que heu dit, però si no, com que ja hi ha unes quantes preguntes, jo el que faria, ara si us sembla, és passar a fer-vos les preguntes que hi han anat sortint en el xat. Us recordo a la resta de persones que, si voleu, podeu aprofitar i utilitzeu el xat per fer preguntes. Les he agrupades, com que n'hi ha tres que són directes sobre la regulació dels lloguers i que em sembla que li toquen al Jaume sí o sí. Si us sembla, us faig les altres dues, tant en el David com el Toni, que són més generals, i a tu, Jaume, et faig després les tres que van adreçades sobre la regulació dels lloguers. L'Albert ens demanava, el Pau Bosch ens demanava que ell recorda que als anys 70 i 80 entitats financeres, i ens diu com la Caixa, van fer habitatge de lloguer social, però que ho van deixar de fer. I si sabeu per què i què passa, i si no ho podríem tornar a fer, entenc que implícitament pregunta també. Val? I la Júlia Momany diu que vivim en un imaginari encara favorable a la compra i que, per tant, què creieu que es podria fer, quins instruments o mesures a mig i llarg termini, tant a nivell municipal com metropolità, es podrien fer per promoure aquest canvi de cultura cap al lloguer o cap a altres formes de tinença que ara, per exemple, també el David explicava. Per tant, si el Toni i el David voleu comentar aquestes dues i després passaré a les preguntes al Jaume. Jo, molt ràpidament. Perquè les entitats financeres van deixar de fer? Ho feien les caixes, jo crec, no els bancs. I les caixes, per definició de la pròpia caixa, tenien una obligació de destinar una part dels seus beneficis, és com el que us deia abans, una part dels beneficis a projectes socials. I llavors els van canalitzar cap aquí. Clar, això ha desaparegut. Suposo que deu ser això. Respecte al canvi cultural cap al lloguer, és que em sembla que el Jaume ho ha dit jo també, el que hem de fer és donar una seguretat perquè la gent pugui optar i perquè el anar a lloguer no sigui en detriment d'això. El canvi cultural és un tòpic. Aquí el problema és que les prestacions que ens dona la nostra societat no són suficients i, per tant, la gent li dona més seguretat
la compra, perquè entre altres coses, quan es jubili no haurà de pagar lloguer, perquè tindrà l'habitatge pagat. Llavors, més que un concepte de canvi cultural, jo crec que el que hem de garantir és que el lloguer sigui realment una entitat amb màxima solvència i màxima seguretat. Jo, en la línia del que comentava el Toni, volies dir alguna cosa, Dolors? Disculpa. No. En la línia que comentava el Toni, efectivament no crec que és una qüestió de cultura. Sí, perquè la realitat es creen a realitats, diguem-ne, no? I per tant, senzillament, per poder tenir imaginaris que no siguin de propietat, cal senzillament que la realitat del parc d'habitatge al nostre país doncs, sigui amb altres fórmules. Llavors, la gent associa que és un lloguer no per el règim de tinença, sinó per les característiques de la normativa de lloguer doncs, que venen associades amb el que diu actualment la llei d'arrendaments urbans, és a dir, doncs, temporalitat, incertesa... Això és el que la gent assimila com a cultura de lloguer, perquè és la realitat. I la cultura de propietat, la realitat, que en certs moments ha sigut estabilitat i en altres moments també ha sigut, si t'acabes doncs, abans de la crisi del 2018, del 2008, doncs, també inseguretat i impossibilitat de pagar doncs, el préstec hipotecari. Llavors, senzillament, el que creiem que s'ha de fer és canviar la realitat. I quan hi ha molts països doncs, que hi ha aquest parc d'habitatge, per exemple, cooperatiu fort, i la gent ja té aquest imaginari i, per exemple, forma part doncs, de les novel·les de televisió, dels llibres de ficció i de les converses de cafè o de te de les iaies del capvespre, perquè és una realitat que coneixen gent que ja està. I això és el que genera una cultura diferent. Per tant, el que hem de fer és canviar-ho i garantir el dret a l'habitatge al màxim de persones possibles i a llarg termini. Molt bé, doncs si us sembla li faig les preguntes al Jaume sobre la regulació del lloguer. L'Albert vol saber si la capacitat que tenen els ajuntaments de regular i intervenir, més enllà de la que has explicat, si s'està desenvolupant més enllà de Barcelona, si a l'àrea metropolitana ho estan fent i si tenen aquesta capacitat. El Joan Gaia no entén com la llei 1120 s'aplica diferent segons la tipologia de propietari i pregunta si això no vulnera el principi d'igualtat davant de la llei i, per tant, pot ser una esquerda perquè els grans tenidors, per exemple, acaben impugnant-la. I l'Iñaki, que és de l'agència EFE, l'Iñaki Martínez, ens diu que vol saber la data final, he parlat del mes de juny, que és la data que tenen els municipis no?, per fer aquesta declaració, si es concreta aquesta data, però a més et demana si els municipis tenen temps per declarar-se com a municipis d'habitatge tens, si us consta a vosaltres al sindicat de llogateres que alguns no ho faran i quines mesures esteu prenent perquè això no passi, sinó perquè es continuï mantenint aquesta regulació. Per tant, et demana la data concreta del juny i també si sabeu de municipis que no vagin a renovar i que penseu fer o si esteu fent alguna cosa perquè això no passi. I us recordo la resta, que si teniu més preguntes, doncs ara les recollim. Sobre quins municipis ho estan fent, quins no, d'entrada cal tenir en compte, com explicava abans en Toni, que als municipis se'ls demana molt i a l'hora de la veritat tenen pocs recursos i molt poc marge de maniobra. Vull dir, la llei 11-2020 és una de tantes normes que s'estan aprovant des de la Generalitat o des de l'Estat, traspassant tota la responsabilitat del seu desplegament als municipis, i els municipis, entre nosaltres, en molts casos, ni tan sols saben, ni tan sols són conscients no?, de que tenen determinades obligacions en relació a l'aprovació d'aquestes normes. Sobre la llei 11-2020 de contenció de rendes, ja hi ha un nombre molt important de municipis que estan fent la tramitació no?, per demanar, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona que es faci la declaració d'àrea amb mercat d'habitatge tens, però també hi ha molts municipis que no són coneixedors de que han de fer això. Nosaltres, des del Sindicat de Llogateres, hem intentat comunicar-nos amb aquests municipis a través d'organitzacions supramunicipals, però al final el que hem vist és que la manera més eficient era fer-ho a través de la pròpia Agència de l'Habitatge. Ens hem vist moltíssim amb l'Agència de l'Habitatge, entre altres organismes, també amb l'Agència de Consum. L'Agència de l'Habitatge, de fet, és qui pot instar els municipis a fer això i qui ho ha de fer.
Per això, finalment, l'agència ho va fer ara fa dues setmanes, aproximadament. Va ser justament la primera setmana de maig. Es va instar a tots els municipis a fer aquestes declaracions, no?, d'àrea amb mercat d'habitatge tens, i es va comunicar que tenien un mes. La data límit és aproximada, però diguem que és entorn del 5, 6, 7 de juny, tenint en compte que es va enviar això la primera setmana de maig, aquesta instància per part de l'Agència de l'Habitatge, perquè aleshores o bé l'agència o bé l'àrea metropolitana, que són les que poden fer aquesta declaració, tindran fins al 8 de setembre, que és la data en la que haurà passat un any des de l'entrada en vigor de la llei 11-2020. Cal dir que estem treballant des de fa temps, tenint en compte les limitacions dels municipis, perquè des de la pròpia Generalitat es pugui fer algun tipus de renovació d'aquesta declaració d'àrea tensa a tots aquests municipis, no? Però el que constatem és que hi ha un constant conflicte entre aquest principi de subsidiarietat, no?, que els dona poder, suposadament, a aquests ens locals i les seves limitacions, no? Per tant, cal superar-ho de forma virtuosa i segurament alguna solució passi per les eines que tindrà la pròpia Generalitat per seguir implementant la regulació des del Parlament o des de la Generalitat via decret. Dit això, sobre la pregunta de si s'està vulnerant el principi d'igualtat, no?, en l'aplicació de la llei, no. La llei 11-2020 s'aplica a tot el mercat de lloguer. Els únics contractes de lloguer que no entren dintre d'aquesta regulació són els de renda indefinida, no?, popularment coneguts com a renda antiga, que per cert això està causant molta angoixa a algunes famílies que no entren dintre regulació, no?, on ja segueixen produint grans pujades, no?, contractes de lloguer que estaven a 600 euros, 700 euros, de tot d'una, segueix passant, entra un fons, entra un operador d'aquests i demana una pujada de 400, 500 euros. Això passa ara, en plena pandèmia i en plena crisi, amb contractes de renda antiga. I també estan exempts els habitatges protegits. Els habitatges de protecció oficial no entren dintre de la llei de contenció de preus. Però el que és interessant sobre aquesta llei és que justament no diferencia a partir dels actors, sinó el que fa és combatre l'especulació amb els preus de l'habitatge i protegir a tota la ciutadania que viu de lloguer o que busca un habitatge i que ho ha de fer a través del mercat de lloguer perquè no té actualment gaires alternatives. És molt diferent, per exemple, que si es compara amb la llei del 24-2015. La llei 24-2015 d'emergència habitacional sí que demana unes responsabilitats als grans tenidors. Els grans tenidors, en cas de desnonament, quan s'arriba al jutjat, tenen l'obligació, si la família acredita la seva vulnerabilitat, d'oferir lloguer social. Clar, l'element innovador de la llei 11-2020, que és complementari amb aquesta altra llei, no?, 24-2015, és que no demana a les famílies que acreditin la vulnerabilitat, sinó que el que busca és garantir, no?, posar límits a l'especulació a tot el mercat de lloguer. Entenem que, en realitat, com deien els companys abans, en realitat, al mercat de lloguer, la vulnerabilitat és molt transversal per la pròpia naturalesa dels contractes, que són temporals i bastant inestables. Molt bé, gràcies. Escolta, teniu alguna pregunta més? Aquestes adreçades també. Hi ha una pel Toni, que també ens fa la Júlia Momany, que demana la valoració de l'efectivitat de l'operador metropolità, no?, i aquesta combinació públic o privada. Si considereu que és prou atractiu pel sector privat i si valoreu que està sent efectiu o que serà efectiu finalment. I una altra pregunta pel David, en aquest cas és de la Virtudes Pérez, del Punt Avui, que demana una mica quantificar el sector cooperatiu a Catalunya, o per nombre de projectes, o per nombre d'habitatges cooperatius, el percentatge o alguna mesura, entenc, que li interessa de la dimensió del sector, encara que sigui testimonial. I finalment una pregunta per tots tres, també de la Júlia, que us demana mesures per promocionar la rehabilitació
d'habitatges buits cap a habitatge social, tant del sector públic, privat com cooperatiu. Quines creieu que haurien de ser, o quines falten, o quines funcionen? I no n'hi ha més, de moment, o sigui que amb aquestes acabaríem. Si voleu, començo jo amb aquesta de les dades, que és ràpida. Tenint en compte el poc recorregut que té el model encara al nostre país, avui en dia ja tenim gairebé 600 habitatges o en convivència o en producció, en les diferents fases, és a dir, o adquisició, promoció, construcció, convivència, i per tant aquests gairebé 600 habitatges pot semblar poc, però realment és una xifra molt menyspreable i que a més està creixent de manera exponencial. I per sort també estem en un moment en què, tot i que el temps de producció d'habitatge, com sabeu, és llarg, no? I hi ha diferents projectes en convivència, amb sòl públic i sòl privat, a la ciutat i en entorn rural, de tot tipus, diguem-ne, aquí, i que és el lloc de l'Estat on més està creixent, però també hi ha alguns projectes arreu de l'Estat. Toni. Com valorem lo d'HMB, d'habitatge amb l'empresa mixta? Per nosaltres ho valorem molt positivament. Fixeu-vos que, malgrat ser una experiència contrastada, etc etc, al final ara està en la fase final i en dos possibles socis a incorporar-se. És a dir, al capital li costa moltíssim entrar amb això que dèiem, amb uns preus regulats, amb un rendiment i unes plusvàlues controlades. La desconfiança que hi ha de l'administració pública és enorme, aquí a Espanya més, diguem, i aquí a Catalunya una miqueta més. Però jo crec que és positiu el mateix que a Madrid. A Madrid tothom deia que seria un boom, però clar, els promotors clàssics, aquest tipus, promotors clàssics i fons i grans fons oportunistes, aquest tipus d'operació no els interessa i, per tant, hi ha molt pocs operadors que ho puguin portar a terme. Dos a Madrid i dos a Barcelona, que al final són diferents. Però no, jo crec que aquesta és una via que s'ha d'anar explotant i s'ha de demostrar que pot funcionar. I després, respecte a l'altre que ens preguntaven a tots, l'habitació de habitatges buits, jo crec que ja s'estan fent mesures importants a través dels programes de la Generalitat, de les borses d'habitatges, d'incentius a la rehabilitació a canvi de posar-ho a lloguer. Jo penso que aquestes mesures són bones. Una altra cosa és que arribin a tots els propietaris, i el problema d'aquest tipus de mesures és que no arriben als grans propietaris, que si potser tenen menys part, aquí els incentius són molt menors. I llavors aquí el millor seria que l'administració els comprés i els posés en lloguer directament i ens deixéssim de coses rares. Ja està, ja. Jaime, vols fer tu alguna... Sí, enllaçant amb això que deia el Toni, crec que, de fet, aquesta potser seria una guia o una possible recomanació des de tota la humilitat als ens locals, i és potenciar en la mesura de lo possible les borses d'habitatge. Hi ha municipis... O sigui, està demostrat que si hi ha voluntat política es poden fer coses interessantíssimes amb les borses. Per no mencionar la capital, no? Que sempre es parla de Barcelona, el Prat. El Prat està fent en els últims anys una política molt decidida d'ampliació de la borsa de lloguer, i és captació d'habitatges dels privats, molt sovint petits propietaris, petits tenidors, amb unes condicions boníssimes. Però clar, per això cal treballar molt, o sigui, els gestors han de treballar molt perquè la borsa sigui eficient, perquè els propietaris també, quan veuen que no se'ls hi ajuda gaire, s'impacienten, no? Aleshores, què poden fer les borses? Doncs, com deia el Toni, ja ho estan fent. Ajudes per obres de millora dels habitatges, no? Que és una mica el que preguntava la Júlia, no? Vostè no cal que mantingui aquest habitatge buit, li ajudem a millorar-lo, a posar-lo a disposició de qui vulgui entreviure. També li donem l'aval lloguer, no? Que li cobreix davant d'impagaments, i també li donem l'assegurança que li cobreix davant de destrosses o un deteriorament de l'habitatge per una mala praxi. És a dir, les condicions que donen les borses de lloguer és que no les dona cap immobiliari en el mercat privat. Per què crec que no està funcionant? Bé, perquè en els darrers anys ha primat molt més la cerca del benefici il·limitat abans que l'estabilitat, però també crec que és per una manca d'interès en difondre-ho.
de fer publicitat, de posar... Estem amb els de sempre, eh? Publicitat institucional al servei d'aquestes altres polítiques d'habitatge. I crec també, enllaçant també amb el que deia el Toni, que hi ha altres vies. A la ciutat de Filadèlfia, me'n vaig als Estats Units, en els darrers anys està fent una política de priorització fortíssima del tanteig, però d'una manera és impressionant el que estan fent. O sigui, el que consideren és que l'administració local ha de competir amb els actors privats. És un canvi de concepció. Fins ara, el sector públic era facilitador del mercat. I en algunes ciutats es planteja, no, hem de competir dintre del mercat. Evidentment, els recursos d'alguns municipis són més limitats que altres, no? Tornant al Prat, no? El Prat té més recursos que altres ajuntaments, justament pel tema de l'IBI, no? Tens ingressos molt més elevats que altres ajuntaments perquè té l'aeroport allà. I també el de Barcelona, per exemple. Però els ajuntaments, la Generalitat, soc del parer que ha d'entrar a competir en el mercat per adquirir habitatge ja construït, ja consolidat, que en molts casos és més accessible i més, diguem, viable des del punt de vista de l'administració fer aquestes compres que fer-lo de nou. En altres casos, no. Però ja hi ha ciutats, administracions locals i regionals que estan fent aquesta aposta, i citava Filadèlfia perquè els Estats Units és un país on, a pesar de que a vegades podem pensar que és molt liberal en les polítiques econòmiques, en matèria d'habitatge fa coses molt interessants. I no volia deixar de comentar una coseta sobre l'operador públic-privat i, en general, sobre les polítiques d'habitatge protegit o d'habitatge de lucre limitat diferent a l'habitatge de mercat lliure. Està clar, per mi està molt clar que el problema és legislatiu. Un altre cop, és la pròpia Generalitat la que des de fa molts anys, a través de decrets, ha aprovat que es facin promocions d'habitatge protegit que perd la qualificació al cap d'uns anys. Amb el decret llei 17-2019, crec que hem començat a superar aquest problema històric. El decret llei 17-2019, que es va aprovar el desembre de 2019, el que diu és que, en principi, tot i que hi ha excepcions, les promocions d'habitatge protegit ho seran, no? Seran aquests habitatges protegits a perpetuïtat. La meitat, en principi, és de compra i la meitat de lloguer. Nosaltres, el sindicat, i també com a investigador, des de fa molts anys defenso que l'habitatge protegit ha de ser totalment de lloguer, perquè el que és important és construir un sistema d'habitatge públic, protegit, que estigui accessible a tota la ciutadania. I el problema fonamental que hem tingut és que es desqualificava aquest habitatge fins fa molt poc, i que immediatament passava a preu de mercat. Ara bé, vull també indicar una cosa que és important, que crec que és important, i és que l'habitatge protegit ho sigui a perpetuïtat, és a dir, que no es pugui desqualificar, no resol el problema ni molt menys. En moltes ciutats d'Europa, els llogaters i llogateres en el sistema d'habitatge protegit o públic a perpetuïtat pateixen molts abusos. Per què? Perquè la gestió d'aquests habitatges protegits sovint està en mans de fons i de bancs que, per baixar els costos en la gestió, doncs descuiden aquests edificis i aquests habitatges. És a dir, que no compleixen amb les seves obligacions. Perdoneu, però és que això ho estem veient aquí. El sindicat de llogateres ara mateix té una sèrie de conflictes oberts molt importants amb CaixaBank, per una banda, per una altra banda també amb un fons com Azora, amb una sèrie de promocions d'habitatge protegit que estan en mans d'aquests bancs i fons on no s'estan fent les obres de manteniment que toca per llei. També sovint ens trobem amb que es juga a pujar els preus, sovint allà jugant amb els límits que la llei indica que són preceptius. Vaja. Per tant, tornant a l'operador públic-privat, i això anava... Aquest operador públic-privat parla de que es farà habitatge de lucre limitat, però la gestió serà totalment dels fons o dels privats. No hi haurà cap mena d'incidència, una incidència molt limitada per part de la ciutadania en la gestió. I en aquest sentit, nosaltres el que defensem és que en l'habitatge protegit, igual que en el cooperatiu, en l'habitatge públic i protegit,
hi hagi un control democràtic. És a dir, la gent que viu en aquests habitatges ha de poder estar en els òrgans de gestió i ha de poder canalitzar a través d'aquests òrgans de gestió les seves propostes o demandes. Actualment no existeix això. Actualment la ciutadania concebem l'habitatge protegit com m'ha tocat la loteria, tinc les claus del meu habitatge nou i ja està. No. L'habitatge protegit també ha de venir amb una contrapart, que és que tu t'has d'implicar en les qüestions que afecten no només a casa teva, sinó a l'escala on tu viuràs. I això ve amb un canvi de cultura. Aquí sí que parlaria de canvi de cultura i és donar eines d'intervenció, no? Participació democràtica en la gestió del parc protegit. I parlava de l'habitatge cooperativista perquè crec que ens dona lliçons sobre això. Algunes de les, dels elements de l'habitatge cooperatiu, que és justament la participació de la comunitat en tot el que té a veure amb l'edifici i amb l'entorn, a vegades, de l'edifici, això és perfectament extrapolable a l'habitatge públic. És que és una gestió de lo públic més comunitària, més participada. Molt bé, gràcies, Jaume. De moment no hi ha més preguntes. Estem gairebé al final del temps, per tant, jo sí que volia una mica, no pas resumir tot el que heu dit i tot el que heu preguntat, però sí fer una mena de conclusió. Per tant, si vosaltres no voleu afegir res més, David o Toni, jo el que sí que voldria era, una mica tall del que heu dit, assenyalar aquesta realitat de que efectivament, si no és un canvi de paradigma, s'hi assembla molt el que està passant en abordar les qüestions de l'habitatge, perquè tabús de fa anys que eren intocables, com per exemple el que ara estàveu dient, que és la qualificació permanent del sòl i dels habitatges, era intocable només fa uns quants anys i avui sembla que ningú qüestiona ni des de lo públic, ni des de lo privat, ni des de cap espectre polític, i això, deixeu-me dir, per l'experiència és inaudit. Per tant, sí que hi ha un canvi de paradigma d'admetre i d'entendre que ens calen nous instruments per solucionar l'accés a l'habitatge d'una gran part de la nostra societat i de col·lectius concrets de la nostra ciutadania. Aquesta qualificació permanent. També el que ha explicat el Jaume sobre la contenció de rendes, no? I aquesta intervenció directa en el mercat que mira l'habitatge ja des de la seva funció social i no com a un actiu financer, és un canvi total de paradigma. No sé si ens retirem del tot, però és evident que molts hi estem fent esforços perquè això sigui així. L'habitatge produït, a banda de ser un dret reconegut, és sobretot ha de complir una funció social. Per això hi posem tants esforços col·lectius, personals, familiars o públics, perquè compleixi aquesta funció i, en tot cas, l'estalvi o les inversions han d'anar en altre tipus de productes i no pas a l'habitatge. Heu parlat molt i crec que ha sortit i és interessant, i era l'objectiu de la sessió d'avui, parlar d'aquests nous recursos, no? De diversitat, heu parlat de diversitats de tinença com un element que pot portar respostes i solucions, del cooperativisme, la cessió d'ús, la propietat temporal, els drets de superfície, però també de diverses fórmules de diversos operadors, no? El cooperativisme, les entitats sense afany de lucre, les bicorps, la pròpia comunitat organitzada, no? Que representa el sindicat de llogateres, diversos operadors i agents que estan intervenint en el sector. De diverses fórmules també de col·laboració, publico-privades, publico-comunitàries, publico-públiques, no? Els ajuntaments a nivell metropolità, els ajuntaments amb la Generalitat, però també de diversos operadors privats entre ells o per què no, de fer jugar, no sé si m'hi puc dir així, el diner amb consciència. Hem de creure que hi ha diner que té consciència, aquestes entitats o aquestes empreses de lucre limitat o aquests fons d'inversió d'impacte social que esperen, no? A banda d'un retorn monetari, també un retorn social de les seves inversions. Doncs hem de poder mobilitzar aquest diner amb consciència com un dels actors per proveir solucions en termes d'habitatge. I sobretot hem parlat també a nivell municipal de que els ajuntaments no tenen un mer paper de controlador i de posar multes i d'espectadors, sinó que més enllà doncs, de la publicitat o del control de la inspecció, tenen també capacitat de, no, amb aquests instruments legals i amb els seus recursos, limitats o no, doncs, de fer una intervenció, especialment perquè són els grans tenidors de sòl encara, no?
queda i, per tant, tenen capacitat d'intervenir en el mercat. Em semblava molt interessant això darrer que deia el Jaume sobre, molt bé, un cop tinguem els habitatges, qui els gestiona? Perquè la gestió d'aquests habitatges de lloguer és precisament també un dels temes. Qui gestionarà aquest habitatge? Doncs perquè al llarg de tots aquests anys, quan hi hagi tensions per no poder pagar el lloguer o problemes associats no, a la vulnerabilitat, i d'això el Toni ens en podria explicar molt, doncs hi hagi un operador que gestiona, que tingui no, aquesta sensibilitat, però que alhora els propis inquilins tinguin capacitat també de dir sobre l'habitatge en el que viuen. Els municipis també, no? Si per la seva dimensió necessiten aquesta dimensió metropolitana per abordar algunes qüestions. En una xerrada no fa gaires dies s'abordava la necessitat de que aquests registres municipals d'habitatge, que el Jaume feia referència, aquestes borses d'habitatge, no fossin només municipals, sinó metropolitanes. Que per què no concertar entre els diferents municipis aquest tipus de respostes, perquè, com molt bé dius, n'hi ha alguns que tenen més recursos que altres i per tant, sembla que la dimensió metropolitana hauria d'ajudar a no donar respostes tan locals, sinó no, millors respostes a nivell global, a nivell metropolità. I en tot cas, no, seguir explorant amb tota la diversitat de recursos i de respostes que ens heu donat. Res més, agrair-vos. Alguna gent ens ha donat les gràcies pel xat i ens diuen que han d'anar marxant. I, per tant, jo també us vull donar les gràcies en nom de la Fundació. Agrair-vos les vostres intervencions, també les preguntes i la gent que heu estat seguint. I agrair-vos a seguir-nos a la Fundació en la resta de jornades i a la resta de sessions que anirem fent, intentant posar un granet en els temes de l'habitatge, però també en els temes municipals. Pau, no sé si vols acabar tu. No cal dir res més. Diu que no. Moltíssimes gràcies. Molt bé. Us esperem la setmana que ve, que tenim l'última sessió.